en Jesus Christ els seus 50 tacos pujant com un campió per la Iwata. Mira-te'l, mira-te'l. Cago en nena. Cachis. Cachis. No, no, tio. Molt bé, eh? Uns passets més macos, eh? A baix he vist una xapa que tenia el mallon i ja m'he acollonit una mica, dic ai ai ai. Però què vol dir això? Sí. Això per què serveix? Cosa puesto, eh? Molt bé, tio, molt bé. Quina fluidesa la gravació, així, aquesta escalada tan... Ara no em puc pillar, oi? No, ara no. Que a més això va al YouTube directe. Sí, aquí és una mica... Tu l'has fotut per la dreta? Per la dreta, sí. Ai, ai, molt bé. Aquí tens un Romo Roín d'eixos. Un Romualdo. Molt bé, tio. Molt bé. Adéu això. Està delicadillo, eh, això? Sí, sí, està finet. Ojo, ojo. Home, hi ha un canto aquí, tio. Salvador. Digue-m'ho. No, home, però no seria vista. Jo. Estava concentrat en la gravació, eh. Si no sigui cas que se't talli. Ei, tio. Molt bé, tio. Ara sí. Molt guapa, eh?